¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Càritas Gandia revela que el nombre de persones ateses per l'entitat ha augmentat un 12%. Celebració del Corpus Christi a Gandia. Ens centrem en una realitat que, per desgràcia, moltes vegades passa desapercebuda a la nostra ciutat. Càritas Gandia tenia un total de 3.545 persones durant 2023. Es tracta d'un 12% més que l'any anterior. La conseqüència és que les situacions d'exclusió són molt més severes, amb persones encara més deteriorades des del punt de vista psicoemocional. S'aguditza el problema d'accés a l'habitatge augmentant les persones sense llar i la precarietat laboral fa que moltes persones no puguen viure amb estabilitat i, per tant, no poden iniciar projectes vitals nous. Són conclusions de l'informe de Càritas Gandia referits a dades de l'any passat, on es constata més l'augment de les persones en situació d'irregularitat administrativa fruit de les zones migratòries, així com una població infantil i juvenil en situació de desavantatge social tan profunda que amb tota probabilitat arrossegaran tota la seva vida. Per cert, en l'àrea d'ocupació inclusiva de Càritas Gandia s'ha treballat amb 435 beneficiaris, dels quals un 33% han aconseguit treball. Cal destacar que al voltant del 63% de les persones ateses té estudis superiors i universitaris. Sobre Càritas Gandia també hem d'explicar-los que ha impulsat la gravació d'un curtmetratge documental denominat Vides al marge, que retrata el dia a dia de les persones que viuen al carrer o en infrahabitatges, realitzat per la productora Visualem i Càritas Gandia, i la presentació de la qual estava prevista per avui mateix a la Casa de Cultura de Gandia. Yo creo que estamos para ganar un torneo, ¿eh? Ya, para levantar la copa. El Estado de Derecho tiene que ser igual para todos. Yo creo que tendríamos que, o yo me intento ir a casa con eso. Es tracta d'arena sense filtrar que, segons expliquen els membres de l'Associació de Comerços i Empreses de la Platja Ballera, ACEPLAT, Costes hauria d'haver portat fins a la platja de la Goleta un dels trams afectats per la regressió del litoral. Costes, en un principi, tenia que haver-la enviat allí antes de l'estiu, però ara s'ha demorat i ens està comunicant que hasta passar l'estiu que no la retiraran i l'enviaran al seu destí, que és una platja meravellosa i que això només és un problema puntual de la platja de la Goleta i del pàrquing central de l'avenida de la Marina, que esperem que se solucione pronte per part de Costes, que és el que té que donar el permís perquè esta arena vagi on tinga que anar. Els comerciants estan preocupats perquè aquesta situació puga donar una mala imatge a la platja, sobretot de cara als turistes que arriben en la temporada estival. De moment, l'arena no es mourà, la qual cosa provoca que reduïsquen el nombre de places d'aparcament a la platja i, a més, els dies de vent pot omplir d'arena els edificis al costat d'este solar municipal. Creguem que l'Ajuntament tenia que prendre mides més fortes a l'hora d'exigir que esta arena se l'emporten de si, la posen, la tenen que posar i no mos lleven el lloc d'aparcar, que per al centre de la platja, ja que tenim una platja que té poc de pàrquing, el que és el centre, necessitem que la zona centre tinga pàrquing. Quasi en l'altra punta de la comarca, a Piles, també tenen acumulada arena per a utilitzar en cas de temporals. No obstant això, l'arena és el mínim problema. Segons explica l'alcaldessa del municipi, Cristina Fornet, la zona on es troba acumulada s'ha convertit en un abocador. Estem en una zona, com podeu observar, un poc abandonada. L'anterior equip de govern, en 12 anys de legislatura, no va fer absolutament res per a que això aflorira i que no fora el que avui en dia és, que en molts llocs pareix que siga un abocador, sembla ser un abocador. L'arena està filtrada, no hi ha ningú tipus de problema, però l'entorn,
en el qual està l'arena, és el que ara l'actual equip de govern es preocupa, perquè pensem que hi ha hagut molta deixadesa en quant a tota neteja, a higiene i sobretot a plans d'execució. Sanitat continua obrint per fases l'espai sanitari Ros de Corella de Gandia. L'última àrea a posar-se en marxa ha estat la de rehabilitació. Conclou així la segona fase de l'obertura progressiva de l'edifici central del complex sanitari. La darrera fase serà l'obertura total del nou centre de salut integrat, que ocupa el tercer edifici. A més de trasllat parcial del servei de rehabilitació de l'Hospital Francesc de Borja, les atencions es desdoblen, de manera que en Ros de Corella s'atenen pacients amb determinades patologies i que precisen uns certs tractaments. En concret, en esta nova àrea de rehabilitació de Ros de Corella s'atendrà persones amb patologies de l'aparell locomotor, així com els tractaments de sòl pelvià, drenatge linfàtic, fisioteràpia de l'aparell locomotor infantil i d'adults, i també els tractaments grupals com l'escola d'esquena i l'escola dels genolls, entre altres. En el servei de rehabilitació de l'Hospital Francesc de Borja es continuarà atenent la patologia de dany cerebral adquirit i, en general, als pacients més complexos. Avui és Corpus Christi, encara que els actes commemoratius comencen demà. Una programació organitzada pel Departament de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, la Col·legiata Setmana Santa i la col·laboració de nombroses associacions i que enguany arriba amb novetats amb l'Associació de Ball de Corpus de Gandia. El primer dels actes és el concert de música sacra organitzat per la Setmana Santa de Gandia i que tindrà lloc demà divendres a les 20:30 hores en la Casa de Cultura amb el duo Apelenais, de piano i cello. La Setmana Santa també estarà present en la missa del dia 2 de juny, que es celebrarà en la col·legiata a càrrec de l'abat Àngel San Eugenio, i en la processió del Corpus, que partirà des de la plaça Major a les 9:30 hores del diumenge. En esta processó, la Junta Major de Germandàs també participa representant les tradicionals figures dels sigalots i la Setmana Santa també aporta l'anda del Sant Sopar. La principal novetat en wine són les que incorpora l'Associació del Ball dels Corpus de Gandia. S'ha preparat una cercavila per al dissabte que partirà des de la Casa de Cultura a l'Ajuntament a partir de les 9 hores, o la mostra dels elements dels Corpus que tindrà lloc el diumenge 2 de juny en el mateix Ajuntament. Frutas Amador patrocina els esports. Ja tenim fumata blanca per fi a la banqueta del Primbeni Units pel Bàsquet Gandia. Després d'uns dies d'incertesa, malgrat saber que tot estava encaminat, ahir ja es va fer oficial que Alejandro Mesa és l'entrenador del conjunt gandia en la volta de l'Units pel Bàsquet Gandia a la categoria nacional, a la LEP Plata, o segona FEB, com l'anomenen ara des de la Federació Espanyola de Bàsquet. Així doncs, el tècnic valencià viurà la seva quarta temporada en la banqueta gandiana després de 3 anys on ha viscut un ple de fases d'ascens i en la qual, com saben, aquesta última temporada es consumava l'anhelat ascens a l'EP Plata tan desitjat per tots els socis i les sòcies. En les seues 3 temporades com a tècnic del Primbeni, els números de Mesa han anat en ascens. En el seu primer any, temporada 2021-2022, l'Units pel Bàsquet Gandia va acabar amb 29 victòries i 7 derrotes, un 80,6% de partits guanyats. Ja en la seva segona temporada va augmentar fins al 84,9% el percentatge de victòries, amb 28 a favor i 6 en contra. Però és que la temporada passada, la seva última disputada, les victòries van arribar fins al 92,3% amb 24 guanyats i tan sols 2 perduts, Benidorm i Mataró. El següent pas ara de la direcció esportiva és continuar confirmant la continuïtat del cos tècnic amb Manu Herrera com a segon entrenador i David Boscà com a fisio. Qui ho té més difícil per a seguir és el preparador físic Àlex Blasco, encara que des del club volen que continuï. La celebración con el entrenador que es... Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc,
pero de un valor incalculable. Descobrís el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.